Ajuntament i Generalitat han signat un acord amb Nissan per promoure l'ús del vehicle elèctric a través d'incentius a la compra i campanyes informatives. Barcelona tindrà 250 punts de recàrrega distribuïts per la ciutat durant el primer semestre de 2011. Volem construir un model de mobilitat sostenible. I això implica moltes decisions que estem emprenent i moltes innovacions. Una d'elles és adaptar les ciutats per la nova automoció, l'automoció que té com a gran motor la utilització de noves energies. I en aquest sentit el cotxe elèctric és un aspecte fonamental. Som davant de canvi, la mobilitat a tots els nivells i molt especialment en la mobilitat urbana. Tenim molts i bons actius per poder ser entre el grup de països pioners a nivell europeu. A més, l'Ajuntament es compromet a reduir fins a un 75% l'impost de circulació del vehicle elèctric i a facilitar l'aparcament públic gratuït. Parece que Barcelona está preparada para todo. Parece que hay una cierta conciencia ecológica aquí. Me parece una iniciativa muy interesante, ¿no? Porque ya digo, en las ciudades, sobre todo en núcleos como Barcelona, tan densos, estoy seguro que es un gran problema este de la contaminació. Està previst que Catalunya arribi als 1.170 punts de recàrrega per aquest tipus de vehicles al desembre de 2012.